Avui farem un pastís d'albergínia tipus tatent. Necessitem pasta fullada rodona, albergínies, pinyons, formatge d'untar, formatge ratllat, mel, sal, oli i pebre. Traiem les puntes de les albergínies i les tallem a rodanxes d'aproximadament 1 centímetre. Les deixem en aigua amb un bon grapat de sal com a mínim uns 30 minuts. Passat aquest temps, les escorrem bé i les eixuguem. Mentrestant, torrem lleugerament uns pinyons en una paella. Posem un fil d'oli en una paella. Daurem uns minuts les albergínies per cada banda. Les traiem de la paella i les anem reservant. Preparem una safata amb un full de paper que pugui anar al forn. Untem aquest full i els laterals de la safata amb una miqueta d'oli. Posem un rajolí de mel i els pinyons a la safata. A sobre hi posem l'albergínia i rectifiquem de sal i pebre. Untem la pasta de full amb un formatge cremós. Obrim les albergínies amb la pasta de full amb el formatge per sota. Ho tanquem bé pels costats i ho punxem amb una forquilla. Ho fem coure al forn estàtic a 180 graus uns 25-30 minuts, fins que estigui ben daurada. La deixarem refredar una mica i la desemmotllarem. La podem menjar tèbia o freda acompanyada d'una bona amanida. Ja em direu si us agrada. Bon profit i fins aviat!